Ara llegiré dos poemes seguits, que són els dos primers de la fi del fil, que sembla un llibre de poemes, però de fet és un poema llarg, bastant unitari. Pedrís de foc de cap a cap del somni, llimona enratx a la dutxa dels astres, i jo tot sol enmig de la brosada de rocs mullats repasso el clam per veure si no m'erro, dic els dos crits i miro lluny, si arriben reverberats per cledes de muntanyes a mi que dormo. Quan despertar només es batre somnis i embrossa els ulls, extreure'n la pregària, el gra de blat que menjo cada dia entre dos astres, mig apagats per àcids corrosius, entre el flamall de l'un reflex de l'altre, ben escandits i partides les hores, en burg de cambra, on sóc senyor de tot el que m'envolta, de somnis folls i desvetllar al·lusiu a veritats que em retornen el son en arenys mòbils. Enllà del ver i ençà de la mentida, en terrer dur on sóc amo absolut, dic el meu mot amb veu de sons confosos als quatre murs. Si no m'entens, no paris més l'orella, comprens el món i el foc a la botiga i el pas del vell esquerda la paraula de cristalls closos. No callaré, car ningú no em fa pena, i menja el ric en pols a les butxaques, i menja el ruc que volta segle sínia amb so d'espases. Dirà el meu nom amb sanefa de plata, mal coronat de llorers, podridura del degotall de formes que s'escolen, clàssica xeta.